gràcies. A veure si ho faig el més breu possible, no? I si t'ho dic, això que l'estudi, diguem-ne, està, com sempre, a mig camí entre els interessos del sindicat i els interessos dels investigadors. En aquest cas, nosaltres des de fa uns 20 anys, més o menys, anem fent, no, abans també hi havia un altre equip, però bueno, ja fa una temps que estem en el cas, i que estudiem l'afiliació a Comissions Obreres de Catalunya. Enquestes, entrevistes, no? I l'última iniciativa que vam fer, doncs vam començar doncs, amb aquesta pregunta, no? De, que ens va fer la xoca, no? De quina és la nació dels treballadors. No? Perquè immediatament doncs, el Hosbaum remarca doncs, que històricament els sindicats tendien a protegir els autòctons i a rebutjar a l'immigrant. No? I que això per una banda, per altra banda, que hi havia desigualtats o que hi havia divisions persistents en el moment en què teníem fenotips o característiques físiques que distingien. No? Per exemple, la distinció entre home i dona, no? O la distinció entre l'artista. No? Distincions que són molt, molt clares i que això pot fer divisions molt perdurables i perilloses. No? Però, bueno, nosaltres doncs, immediatament ens preguntava a l'efecte de l'origen, no? La creixent segmentació del mercat laboral i d'entrada, doncs, pel que sabíem, doncs, no era potser la més important, no? El fenomen de divisió és important, hi ha altres potser més elevats, no? Com pot ser la divisió entre indústria i serveis, entre treballadors manuals i no manuals, entre homes i dones. Però el que sí que l'origen pot tenir un efecte, no, que tensiona alguns dels valors bàsics del sindicalisme, com per exemple és la solidaritat, no, els elements bàsics de la seva acció. Que des d'aquest punt de vista, doncs, l'afiliació, no, dels emigrants podia ser il·lustrativa de les dificultats, dels reptes, no, que tenen els sindicats en la no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, passàvem a paper dels sindicats. No? Bueno, d'entrada doncs vam començar, com sempre, no? Tots aquests que esteu fent, o totes aquestes que esteu fent tassines i demés, doncs repàs a la literatura especialitzada, vam fer amb bastanta profunditat, aquesta va ser la clau. Si això, a partir d'aquí, doncs vam fer els guions d'entrevista, els guions del grup de discussió, vam estructurar el treball, i una mica doncs, la idea era no, que sobresurt a partir d'aquest repàs a la literatura, doncs és que els sindicats europeus havien passat del rebuig, no, a la desconfiança, doncs, a l'estranger, a l'immigrant, no? Després el que podríem dir una actitud tolerant, no, una actitud formal, no, de respectar la igualtat, però només formalment, i que en els darrers anys s'havien donat en llocs bastant, diguem-ne, impermeables al que fos forani, no? Com Dinamarca o Gran Bretanya, fins i tot actituds veritablement integradores, no? dels treballadors de fora. No? I en aquest sentit, excepte, per exemple, Àustria, no? Que continuen sent bastant aquest sindicat tradicional impermeable, doncs els sindicats europeus estan enfrontats, són un dels elements importants en contra del racisme i de la xenofòbia. O almenys així la literatura ho remarca. Pel que fa a Espanya i Catalunya, doncs s'ha de remarcar dues coses, no? Per una banda, on primer, doncs, que Espanya ha passat en molt pocs anys de ser un país emissor de migració a ser un país receptor. I això doncs, té les seves connotacions. Per exemple, un dels estudis interessants és veure les possibles continuïtats, no? Entre l'acollida dels emigrants de la resta de l'estat espanyol, no? Aquí a Catalunya, i l'acollida actual a la gent, diguem-ne, que ve de fora. Normalment aquesta emigració estrangera bàsicament ha vingut per cobrir demandes empresarials, no? Professions mal retribuïdes, de baix prestigi social, a banda de que ha assegurat la demografia,
això també s'ha de dir, que de vegades s'oblida, i que ha jugat un paper fonamental de tapar forats, per exemple, allà on la llei de dependència no arribava. Segurament per moltes famílies sense la protecció de mà d'obra femenina, doncs, a la cura i atenció dels avis i dependents, doncs no sabien això. Això hi ha una tesi, un llibre, les dones de fora, no, venen a cuidar els nostres nens mentre, o avis, no, mentre deixen els seus nens a cura de les seves mares, tietes i altres. Però es poden destacar algunes especificitats. No? Una és que bàsicament on estan aquests treballadors estrangers no comunitaris és en sectors, diguem-ne, bastant informals, no? Bastant desestructurats, o de baix salari, com poden ser l'hostaleria, la construcció, com pot ser, doncs, això, els serveis personals, amb petites empreses, no? Amb molt treball informal, amb molt treball submergit. A més d'això, doncs, tenen un altre factor que els fa més vulnerables, més precaris, que és el fet de que aquesta relació tan directa entre treball i permís de residència. No? Això és, els genera, diguem-ne, doncs un conflicte brutal, no? A l'hora, diguem-ne, de fer valer la seva mà d'obra, no? Les seves qualitats i qualificacions. Pel que fa als sindicats espanyols, no? També del repàs de la literatura, abans que nosaltres ens posessin, doncs les coses que més o menys vam sobresortir, era que havien estat molt favorables, havien estat molt favorables a la defensa d'interessos des dels immigrants, a la demanda de regularització, fonamentalment, aquest va ser la clau, diguem-ne, del contacte entre sindicats i immigrants estrangers, però que laboralment han pogut ser menys incisius amb la negociació col·lectiva, amb la representació, doncs això no ha arribat tant. La preocupació dels sindicats també per la participació dins del sindicat d'aquests treballadors també és bastant recent. I això s'explica, doncs, perquè bàsicament la immigració estrangera des de la segona meitat dels 90, no? I la primera meitat de la primera dècada del segle. Un altre element que tothom remarca, nosaltres també, és la distància entre les posicions oficials dels dirigents, no? Que és el que diu l'organització, i la base. D'això en podem parlar abastament perquè això ho hem treballat molt. I després, pel que fa al cas de Catalunya, i això hi ha autors bastant més com Balfour, no? Un britànic, doncs es remarca, però també els sindicalistes ho diuen, no? Aquesta continuïtat, que podríem dir, la tradició d'acollida a l'emigració dels sindicats catalans. O sigui, de fet, aquest Balfour ho diu, no? I tant Comissions Obreres com el SUC, en el seu moment, van ser un dels factors clau de la integració dels vinguts d'altres regions, no? I llavors molts remarquen, i ara actualment, no, Comissions Obreres o UGT, doncs són un dels elements de la integració. Bueno, pel que fa als objectius de la recerca, molt ràpidament, nosaltres el que volíem plantejar era les oportunitats que dona el sindicat d'acollida, no, perquè aquesta gent entri al sindicat, no, o el vegi com seu, i després les predisposicions, no, individuals, és a dir, fins a quines propensions, no? Que poden tenir, doncs, aquests treballadors estrangers a integrar-se en un sindicat. I aquí posarien diferents interrogants, no? Ja ho hem dit abans respecte als sindicats, que podien optar entre el rebuig, no? La tolerància formal o la integració. No? Pel que fa als treballadors estrangers, doncs clar, doncs, només s'afilien per qüestions molt urgents, instrumentals, no? Per exemple, és que perilla el meu lloc de treball, no? O el que m'explicava, per exemple, una de la Secretaria de Dones de Comissions, no? Explicava, diu, clar, quan venen aquí, quan venen a la Secretaria de les Dones,
Diu, és que la seva situació és tan greu i estan patint un assetjament sexual o quelcom pitjor, no? Si no, no venen. No? Llavors, bueno, pues, aquest és un factor. No? S'afilien només per qüestions instrumentals, per qüestions molt urgents, o bé, no? Diguem-ne, hi ha quelcom més, hi ha altres valors. No? Perquè clar, si el sindicat, per exemple, diu, no, jo és que el meu valor principal, allò que defenso, és la solidaritat. No? Això ho pot dir el sindicat. Però en el fons el sindicat només està defensant els autòctons que són més corporatius. No? És a dir, que tenen més capacitat negociadora, doncs clar, els immigrants tenen poca acollida. Però també, encara que el sindicat intenti acollir tothom, no? Sigui solidari, clar, si tenen només gent que té opcions instrumentals, doncs ràpidament xocaran, no? Amb, per exemple, propostes que pugui fer el sindicat de mobilització més general. No sembla possible. Llavors també, clar, la possible menor propensió d'aquestes dels estrangers a integrar-se en el sindicat és per valors culturals, no? Algú diria religiosos, perquè durant un temps només preocupava la diferència religiosa, no? Però clar, podria ser, no? O per factors polítics o simplement perquè venen del camp, molts d'ells, i no coneixen el que és l'acció sindical. No? O, diguem-ne, anant-nos una mica al context, no? Allò que, per exemple, els hi fa de barrera, no? Per entrar al sindicat, doncs és el fet de que allà on estan treballant ni hi ha representants, ni hi ha comitè d'empresa, ni arriba la negociació col·lectiva. No? No? I aquest era una mica, no? Doncs el quadre d'objectius, no? A partir del qual nosaltres estàvem. Llavors, les tècniques doncs, van ser molt diverses, no? Amb això vam gaudir, no? Després d'un temps de dedicar-nos quasi sempre a enquesta, d'anàlisi quantitatiu, no? Doncs retornar a fer cosa qualitativa, sobretot quan està molt justificat, com en aquest cas. No? O sigui, per exemple, una de les dificultats directes, concretes que teníem era, fins i tot dins del sindicat, pels afiliats al sindicat, localitzar-los telefònicament. Tremenda. Per tant, clar, intentar fer una enquesta representativa o intentar fer quelcom representatiu així d'entrada era difícil. No? Per tant, bueno, doncs aquest és un justificat important, no? Les tècniques qualitatives. Una altra, ja en parlarem d'això. Ja n'he saltat. Comencem per les quantitatives. No? A nosaltres el que ens interessava doncs era veure l'evolució de l'afiliació, no? I les seves característiques. I això com ho podíem mirar? Doncs ho podíem mirar a partir del registre del sindicat, no? És un registre que no té moltes variables, però bueno, el podíem seguir en el temps. No? Sexe, edat, i algunes coses més. Una altra, l'enquesta aquella que nosaltres vam fer, doncs, bueno, doncs algun indicador ens ha donat. Clar, conèixer només l'afiliació no et permet contextualitzar, l'has de situar. Per això necessitàvem saber com havia evolucionat l'ocupació, els assalariats, i per això necessitàvem doncs, l'INE, o el CENS. I després també vam treballar en una de les poques enquestes a nivell de tota Espanya, que és la diguem-ne, que té la pregunta de si estàs afiliat o no a un sindicat, que és l'enquesta de qualitat de vida laboral. L'enquesta de qualitat de vida del treball del Ministeri. I aquí doncs, hi ha unes quantes preguntes, no? I després veureu el resultat per alguna de les respostes, no? Que també et permeten orientar sobre on està aquesta. I aquest era el nostre interès quantitatiu, no? Situar-nos. Situar-nos una miqueta, doncs, allò, quina gent, on estan... Pel que fa a l'anàlisi qualitatiu, doncs, com us deia, no? El que ens interessava en aquest cas doncs, era diguem-ne, una vegada repassada la literatura, que remarca un conjunt de variables, de dimensions, doncs buscar el màxim d'informació possible. No? Com s'estava donant aquest fenomen, no? Doncs veure les connexions, no? Que es podien donar en el seu interior. I llavors vam començar amb una entrevista amb experts, una entrevista semiestructurada, amb un guió, no? Més o menys laxa, durava aproximadament unes dues hores, de vegades més, i vam elegir doncs, 15 experts de diferents federacions, unions, vam pagar 15 perquè ja des del 10 més o menys anaven fora.
i diguem-ne, els últims cinc van ser, per exemple, la Secretaria de la Dona, Secretaria de Formació o algú de Formació, de la Dona, de Negociació Col·lectiva, és a dir, gent no, que aportava una visió molt específica d'alguna cosa que se'ns havia quedat en el tinter. També vam revisar la documentació escrita en aquesta fase. Després, amb això, doncs, clar, ens vam adonar de que, pel que deien els entrevistats i demés, doncs que, bueno, això... hi havia alguns temes punyents, no? Que, clar, el que feien els entrevistats era monolític, no? Tot gent, tècnics de diferent nivell o comandaments, no? del sindicat, experts, immigrants o d'aquí, però tots tenien un discurs impecable, no? O sigui, el que diu l'organització era allò, no perquè s'ho haguessin, diguem-ne, après a la búlgara, no? Sinó perquè realment ho sentien i ho han discutit moltes vegades, no? I veies molt natural, no? Però clar, diu, vale, no? Però això és així a tot arreu. No, clar, a tot això, doncs, nosaltres vam començar l'any 2009, a principis, no? I la crisi anava avançant, no? I anaves veient, doncs, que hi havia coses que xirriaven una miqueta. No? Llavors, doncs, parlant amb alguns d'aquests experts, doncs, deien, clar, que això important seria, no? Doncs, poder discutir-ho en algun lloc, no? que ho veiéssim. Clar, doncs, hi ha una tècnica que funciona perfecta i realment ha funcionat perfecta, no? És la tècnica del grup de discussió. Llavors, aquesta tècnica, nosaltres vam buscar uns grups amb homogeneïtat, no? I aquests grups homogenis eren dirigents o afiliats, és a dir, un grup de dirigents, un grup d'afiliats, autòctons o immigrants. Aquestes eren les homogeneïtats que volíem. No volíem barrejar dirigents i afiliats, perquè veiem que el discurs podia ser diferent, no? Els dirigents més o menys ja ens havien explicat, i no volíem barrejar immigrants amb autòctons, no? Perquè potser el discurs també... I llavors l'heterogeneïtat doncs venia donada, perquè clar, la gent que hi havia dins d'aquests grups eren de sectors diferents, d'edats diferents, de sexe diferent, no? D'interessos diferents, no? I per tant, allà hi havia la discussió, no? En total van participar, van ser 8 grups, i van participar 56 persones, i va sortir. I finalment encara vam assajar una altra tècnica que la vam començar molt bé, que són històries de vida. Aquestes històries de vida les vam dividir en tres apartats: la vida en el país d'origen, el procés de migració, que podia ser doncs, venir directament o podia passar per altres països o per altres regions, i després l'estadia. I cada una d'elles la dividíem en tres apartats: vida quotidiana, família, desenvolupament personal, per una banda, per una altra, vida laboral i trajectòria laboral, i per altra, vida sindical, no? En els tres períodes vitals que havíem. Llavors, bueno, les cinc primeres han estat molt interessants, això significava una entrevista de 2, 3, 4 hores que es repetia després, no? per cobrir forats, noves preguntes o fins i tot correccions, però bueno, ara amb aquesta situació actual ens està resultant molt difícil de cobrir tots els que volíem fer. No sé si acabarem. Hi ha un llibre que penso que jo que sí que ho va acabar, sobre històries de vida d'immigrants. Entrevistes i més, que molt interessant. Bé, anem als resultats. Quantitatius, doncs una miqueta doncs aquí es veu que diguem-ne, durant els anys 90 l'afiliació estrangera a comissions era de l'1% aproximadament. I realment el boom doncs, va ser la segona meitat dels 90 d'arribada, i primera i el 2000, bueno, fins al 2005 va ser el boom d'arribada. I del 2000 fins al 2008 doncs, el creixement va ser notori. El 2009 ja es notava la davallada, la crisi ha tingut un impacte, i aquesta davallada doncs, més suau que la de l'ocupació, si us fixeu, però hi ha una davallada afinita. En tot cas, també és remarcable, diguem-ne, la pujada.
eh? I que és remarcable perquè també aquí al darrere hi ha una opció. Què més? D'on està? Doncs, si us fixeu, activitats diverses, agroalimentària, construcció i fusta, comerç i hostaleria estan molt per sobre de la mitjana, de presència dels estrangers. Clar, són els segments, com deia abans, diguem-ne, més precaritzable, de més baix salari, no? Més economia informal, etc. etc. Doncs és un element important, no? Estan més presents en activitats perifèriques i això és una part de l'explicació del seu allunyament dels sindicats. Ni els sindicats arriben a ells, ni ells arriben als sindicats. Com està? Un altre factor interessant és el que veiem a la taula. Però bueno, això ja ens dona una idea de que hi ha una agrupació. Estan agrupats en determinats sectors. Un altre element. Diferències entre afiliats espanyols i estrangers. No? Entre els estrangers hi ha molts més homes, l'edat són més joves, per exemple, ús del gabinet jurídic. L'ús del gabinet jurídic ens dona una idea d'afiliats instrumentals, que necessiten protecció. S'afilien perquè els hi surt gratis. Si us fixeu, més o menys el percentatge és molt similar entre autòctons, no?, i estrangers. I en canvi, si mirem formació, no?, històricament, no?, nosaltres que fem un estudi d'afiliació sindical, aquell que fa formació és algú que té, diguem-ne, un valor afegit, no?, un valor sindical afegit. Fixeu-vos que hi ha una diferència notòria, no?, entre els espanyols i els estrangers. La fluctuació sindical és brutal, és a dir, hi ha molts que s'acosten, però hi ha molts que se'n van, clar, això ja és l'any 2009, normalment el saldo era positiu, aquí és negatiu, si us fixeu, saldo d'altes i de baixes, el saldo és negatiu, és un 5% negatiu més o menys, un 5% negatiu, normalment era positiu fins al 2009. Doncs, quan fem aquestes dades, porten molt poc temps dins del sindicat, no? Això també ens dona una idea d'aquesta, diguem-ne, urgència o aquesta, no?, fragilitat, no?, de la seva afiliació. Tots d'ells tenen responsabilitats sindicals, no?, molt per sota de la seva mitjana, segurs, no?, que és un element important, perquè la plena integració, no?, i d'això és conscient el sindicat i els dirigents que es parlaven, la plena integració implica també, no?, doncs que hi participin, no?, els diferents nivells de responsabilitat, tant a nivell d'empresa com dins del sindicat. I pel que fa a l'enquesta de qualitat de vida en el treball, doncs és molt il·lustratiu d'on estan també. La taxa d'afiliació sindical pels espanyols és el 17,6%, a Catalunya. Espanya era una mica més alta, però a Catalunya era el 17,6% i en canvi entre els afiliats estrangers era el 1,1%. Desconeixement de l'activitat sindical a l'empresa, pràcticament doble, respecte als autòctons. L'estructura, hi ha estructura de negociació en l'empresa, sí, 60% autòctons, 24% estrangers. Tot això dona una idea d'on està, petita empresa, sectors estructurats, etc. Cobert per conveni col·lectiu, doncs la diferència també pràcticament és una tercera part respecte als espanyols. Què més? Aquí el que representa també l'antiguitat de l'empresa, això és brutal, això és de l'enquesta. Coincideix alguna cosa, la mitjana d'edat són més joves, però hi ha factors com aquest, l'antiguitat és molt menor. Un altre element important és, diguem-ne, la correspondència entre afiliats i assalariats i origen. Si us fixeu, el primer origen, Marroc i Ecuador, és igual, però després, fins al número 6, Perú, Colòmbia, Romania i Bolívia, doncs canvien d'ordre. Però el més important de tot és la presència de senegalesos i malians, que són molt pocs. En Argentina ja passa el 8è lloc,
o aquí ja no sou la República Dominicana, ni Itàlia, ni Filipines. Per tant, aquest també és un altre factor que si li unim a aquesta mica per sobre, això el que ens mostra bàsicament és que per grans col·lectius, que per exemple els llatinoamericans estan més presents a la zona externa de la regió metropolitana de Barcelona. El segon col·lectiu en nombre és l'africà, en aquesta regió. Asiàtics i llatinoamericans estan molt presents a comerç i hostaleria, mentre que africans i europeus o comunitaris doncs estan a la construcció. És a dir, aquesta agrupació per territoris i per sectors, més o menys recorda també altres processos migratoris. El que es va donar a Espanya, d'altres regions, doncs també anaven a unes poblacions determinades, a unes comarques determinades, a uns sectors i fàbriques determinats. Doncs en aquest cas es continua a reproduir i això doncs podria ser un indicador d'un altre factor d'afiliació. Un altre dels elements de l'incentiu d'afiliació que és, diguem-ne, la socialització. Social custom. La socialització. És que fulanito s'ha afiliat, li ha anat bé, li ha resolt el seu problema, doncs jo que soc també m'afilio al sindicat. És a dir, que no només hi ha elements funcionals o instrumentals, sinó que també hi ha aquest efecte de la socialitat. I aquesta seria una miqueta les grans conclusions en el terreny qualitatiu. Pel que fa al qualitatiu, molt ràpidament, els entrevistats el que remarquen és aquestes qüestions que ja es coneixen i que sabem, d'escenari de precarietat, de discriminació, de dependència i fragilitat, i la seva sortida normal quina és? O bé constitueixen associacions, associacions per exemple el que m'explicava un, per una d'elles el que feia fonamentalment aquesta associació era repatriar els que es vivien aquí, poder tenir els diners per fer aquesta repatriació, o la sortida individual, buscar-se una altra feina. Tot i així, clar, hi ha molts que han acudit al sindicat, però normalment aquestes persones s'integren, com passa també amb la població autòctona quan són estables. És a dir, l'estabilitat ocupacional és el factor clau, és el factor clau per afiliar-se. Això ja fa anys que anem estudiant, i l'estabilitat, i amb els immigrants es repeteix aquesta depèn la permanència en el sindicat, depèn de l'estabilitat també del temps d'estada, estan molt relacionats. Factors que dificulten l'afiliació dels immigrants al sindicat, per exemple factors de context, pel que fa a les empreses, males pràctiques socials i laborals, t'expliquen de tots colors. Els immigrants com els d'aquí t'expliquen de tots colors. Precarietat, desocupació, economia submergida, mercat de treball, seria aquest, precarietat, desocupació, economia submergida, pel que fa a les empreses, males pràctiques socials, subcontractació, informalitat, no presència d'òrgans, acomiadament, símbol, per exemple, per demanar vacances, d'aquest estil. Als sindicats no hi ha presència, o no els hi arriba la informació que existeixen els sindicats, no coneixen els seus drets, tampoc. O factors personals, poden considerar la quota sindical excessiva, pot ser que no els interessi, preferència de les associacions pròpies. Ara, l'enquesta, aquesta que vam fer, que no era representativa, per exemple, hi havia un indicador interessant i era una pregunta que fèiem, quins són les reivindicacions prioritàries que ha d'impulsar l'organització sindical. I amb això hi havia una coincidència quasi del 100% entre autòctons i espanyols. Ai, estrangers. I en canvi, quan preguntaves, però quines són les teves reivindicacions prioritàries, les teves, personals,
Aquí hi havia una lleugera diferència. Els estrangers parlaven de no discriminació com a element important i en canvi els autòctons doncs, posaven en primer lloc la salut i l'estabilitat. Hi ha una mica les conclusions dels entrevistats. Pel que fa als grups de discussió, ja anem acabant, doncs aquí teniu una miqueta doncs, aquestes tres vessants. No? El grup de discussió, alguns d'ells, fixeu-vos, els vam aconseguir, perquè és molt complicat, els vam aconseguir, diguem-ne, vam segrestar grups de formació. Vam parlar amb la gent de formació i van dir, no, nosaltres fem uns grups d'inicials, no? Uns cursets inicials de delegats, no? Que gent, diguem-ne, que alguns són del sindicat, altres no, no? I vam dir, bueno, però i quina és la composició i tal? I clar, coincidia bastant amb els nostres interessos, no? I vam dir, doncs endavant. Clar, en aquest curs de formació, una de les iniciatives que es portava a terme era explicar pues, la necessitat d'integració, el que diu el sindicat sobre la integració de la immigració. I alguns d'aquests monitors no, o professors del curs va voler assistir a un grup de discussió, naturalment que ja s'ha variat de tant en tant, no? Bueno, es van espantar. Tots els grups començaven a trobar. Aquí no hi ha cap problema, a nivell de feina no hi ha cap problema, a nivell de mercat de treball no hi ha cap problema, en el sindicat no hi ha cap problema, la relació és molt bona, tot comença així, pam, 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 i de cop i volta hi havia algú no, que esmentava doncs, el pakistaní, no, no sé què, no, en la feina és que aquells no volen treballar, o al revés, altres deien, no, és que treballen massa. Una altra vegada la informació era contradictòria. Començava un, no? I ja aquest polaritzava. No? Quasi tot el debat es decantava cap a l'altra banda, no? Cap a la banda, diguem-ne, més racista, més racista. No? I això no ho feia. Clar, quedaven uns quants, no? Així, aquestes tres posicions que bé, ho poso aquí, acció integradora, acció favorable però reticent, i visió negativa, les tres estaven en el mateix. Però, normalment, no? Tampoc és perquè tots fossin racistes i xenòfobs, perquè com ja tinc una mica d'experiència, quan per exemple fa uns quants anys feien cursos de negociació col·lectiva, normalment guanyaven aquells sindicalistes que feien d'empresaris, eren els que guanyaven la negociació que feien, no? Per tant, quan aquí pot donar aquest fenomen, però realment feia fred. I aquí, doncs clar, sí que podies copsar aquesta distància. Clar, on s'entraven els autòctons, on s'entrava la diferència? En que dins de la feina pràcticament no hi havia problema, però doncs, clar, és... allà es podia dir de tot. Fins i tot sense tolerar la presència en manifestacions i demés. En canvi, els immigrants, clar, remarcaven, no, no és només amb els grups d'immigrants, els grups de discussió d'immigrants, no és només amb el barri, és en el treball, és en el sindicat, no? On trobem, diguem-ne, distància. Dirigents, els dirigents, immigrants i d'aquí aquest discurs homogeni, no? Amb dificultats, no les amaguen. Les dificultats sortien, la crisi està tensionant molt, però la diferència que hi havia entre els dirigents d'aquí, el grup de discussió de dirigents d'aquí i els d'allà, era que bueno, els d'allà deien s'ha fet molt, el sindicat s'ha adaptat, s'ha transformat, però queda molt per fer. El dia a dia, no? El dia a dia de l'acció sindical, de la feina, doncs és molt. És el que una mica el resum. Pel que fa als immigrants afiliats, i això també és interessant de posar. Mostràvem, bueno, és dels que més vam aprendre. Un parell de grups, que clar, quedes impressionat, la capacitat d'anàlisi, no? Que tens
gent de vegades molt humil, no? Altres no, altres tenien doncs, allò, una capacitat més important, no? Però com a conjunt, doncs plantejaven, diguem-ne, el sindicat ha estat, no?, una de les poques organitzacions autòctones, no?, a part de les seves associacions, que els ha integrat. L'experiència que ells han tingut ha estat aquesta, que els ha integrat, que s'ha interessat per ells, que els ha donat un lloc d'acollida, no?, que els ha donat forma a algunes de les seves demandes o dels seus problemes. No? I fins i tot, no?, al final, clar, vam afegir una pregunta nova, no?, de la manera que parlava, no?, que què hauria de fer el sindicat, no?, la pregunta que no havíem fet anteriorment, no?, i la resposta unànim va ser que no canvia. Continua interessant-se, no? Perquè clar, en aquells moments, no?, ja estàvem al 2011, em sembla, sí, ja estàvem al 2011, al principi del 2011, i clar, ja els discursos, no?, em sembla que hi havia unes eleccions entremig, o havíem tingut algunes, i els discursos, no?, racistes i xenòfobs ja estaven molt forts. Es deien això, un canvi, no?, que almenys faci aquest paper. Però bueno, aquí doncs, hem remarcat alguns dels aspectes, no?, que sortien d'aquests grups, no?, factors que dificulten, doncs, el tema econòmic, les estratègies empresarials, no?, de divisió, les associacions d'emigrants quan el sindicat falla, doncs clar, és una sortida, diguem-ne, que detrau, no?, possibilitats d'acció, i el racisme, la xenofòbia, no?, dins d'un organisme que, diguem-ne, no?, amb els seus discursos, amb els seus papers, no?, amb la seva pràctica quotidiana, doncs ho està combatent. No? I allò que, diguem-ne, que més afavoreix és el temps d'estada i l'estada. I bueno, amb això arribem a les conclusions. Aquí doncs, vam fer també aquest quadret, una miqueta, doncs, les oportunitats i restriccions, no?, que té el sindicat. Però bueno, al marge d'això, diríem, des del nostre punt de vista, el sindicat que nosaltres analitzem doncs va estar atent als drets dels treballadors estrangers, no?, i a la integració, i per tant, diguem-ne, doncs, la solidaritat sindical en un primer moment la van basar en garantir la lliure circulació, l'obtenció del permís de residència. I això els hi va donar, diguem-ne, aquest factor d'èxit, diríem, no?, aquest creixement de l'afiliació que vèiem abans. Aquest és, diguem-ne, el resultat. Un altre element molt important és que Comissions Obreres de Catalunya va ser el primer que va fundar un centre d'informació de treballadors estrangers, aquests CITES, d'Espanya, de la resta de sindicats, no?, i el van fundar l'any 1986, quan pràcticament el problema estranger, la presència estrangera era molt poca. No? I a partir d'aquells moments doncs, ha passat centenars de milers d'immigrants. No? Però clar, en aquest cas sí que és una tasca d'assessorament, pura i simple. Es poden derivar cap al sindicat, no? Però d'entrada és una funció d'assessorament, gratuïta. Clar, des del punt de vista del sindicat, el que t'explica és que el FITE, al cap i a la fi, doncs no deixa de ser doncs una mantenir la política tradicional dels sindicats sobre els estrangers. No? En el sentit de dir, bueno, doncs sí, donem una mica acollida formal, no? Però ja està, fins aquí arribem. No? O, com deia un dirigent estranger, és la solidaritat del pobrecitos, del pobre, del pobret, no? Que vingui aquí, que l'ajudarem una miqueta, no? I llavors a partir d'una certa època, clar, no? Aquí tampoc s'amaguen, no? Un element clau és, com es diu això, la massa crítica, no? Quan hi ha prou immigrants en determinats sectors, no? Clar, al sindicat se li planteja, no hi ha la possibilitat, sinó la necessitat de que has d'afiliar, perquè són treballadors, no? I si no, per representativitat. Per tant, la massa crítica, no? El fet de que ells vagin incrementant aquesta massa crítica també genera una necessitat, no? De la solidaritat, no? Que no és altruisme,
Bueno, i llavors a partir de l'any 1995 i sobretot del 2004 el que fan ja és crear una Secretaria d'Immigració, és a dir, un organisme específic, no? Però amb l'objectiu de no crear una cosa a part, sinó que aquest organisme sigui transversal, és a dir, sigui l'organisme que agrupa a responsables de federacions i unions, que són les organitzacions principals dins del sindicat, federacions i unions, sectors i territoris, els agrupa, diguem-ne, per poder fer aquesta una funció d'integració real. Perquè a partir d'aquest moment el que fan o intenten fer és que l'estranger que arriba al sindicat no el porten al CITE, no? A veure què voldrà aquest, no? Com m'explicava un, diu, va venir un dia un poeta, no? Negre, al sindicat i volia buscar informació sobre un certamen de poesia que fa el sindicat. Va arribar, no, a la recepció, i la recepció, com era negra, però van dir el CITE, que no tenia res a veure amb el certamen de poesia. No? Mica, pues, no, és aquesta concepció. Ells volien trencar amb això i diguem-ne, si aquesta persona ve amb un problema laboral, doncs qui l'ha de rebre no és el CITE, no? Que l'assessorarà sobre temes d'estrangeria, de residència, no? Sinó que ha d'anar a la federació, que ja és on saben, no, de problemes laborals. I aquesta, doncs, va ser la funció que vam començar tot just l'any 2004. I a partir d'aquí, doncs, han començat a haver càrrecs sindicals, molt pocs, com hem vist, però han començat a haver càrrecs sindicals. Sí. Un altre element important que han impulsat en els darrers temps, però també la crisi, doncs, ho han posat en funcionament, són els pactes de gestió de la diversitat. Els pactes són els d'aquests 6 o 7, són uns pactes basats en allò de la responsabilitat social corporativa, amb la idea, diguem-ne, d'acollir els estrangers, no? Però també, diguem-ne, crear elements que reconeguin la diversitat, però de tothom. No? Potser el millor exemple de tot, no? del sentit que li volen donar a això, és dir, bueno, ve un argentí, està treballant, clar, aquesta persona segurament no pot anar cada any a l'Argentina de vacances. No? A lo millor li interessa agrupar, jo què sé, 2 mesos cada 3 anys per poder anar a l'Argentina. No? Si això ho fa un argentí, no? Per què no un autòcton, no? També podria fer com així, flexibilitzar això. Aquesta és la idea. No només acollir-lo a la persona i informar-li, no? I explicar-li, doncs, que hi ha un comitè d'empresa, com funcionen les coses, com es participa, etc. Sinó, a més, doncs, de crear reivindicacions o de crear demandes, diguem-ne, que generin una solidaritat real, no? que respectin la diversitat, no? Més enllà, diguem-ne, del pobrets o de coses similars. No? És una experiència molt interessant, que passa que va. Dificultats, la complexitat que implica que el gruix del sindicat és treballador estable, treballador primari, treballador que té certa capacitat negociadora per la seva presència en grans empreses, per la seva qualificació, per la seva estabilitat laboral, no? Doncs integrar dins, diguem-ne, d'aquest gruix, no? Treballadors precaris o a treballadors estrangers precaris. Això li dona molta importància. Aquesta, doncs, és una dificultat molt important. I que, clar, en moments de crisi, doncs, aquí pràcticament quasi tots els especialistes en mercat laboral i immigrants diuen que els immigrants han estat complementaris, han estat mà d'obra complementària. I per això no s'ha donat gran conflictivitat, no? Entre autòctons i estrangers. Però en l'actualitat ja comencen a aparèixer bosses, diguem-ne, de competència. En aquests segments, diguem-ne, més precaris, més de baix sou, comencen a donar-se certa competitivitat. A la construcció mateix, i això no és clar, que refereix més complexitat. I, diguem-ne, aquí seria on incidiria aquest diferencial entre el discurs de l'organització i el discurs de les bases. Com integrar això. I, finalment, doncs, destacar que
sindicat, bueno, perquè comissions, però també la resta de sindicats, era un jugador molt important a la lluita, contra la xenofòbia, el racisme, perquè des d'aquest punt de vista, doncs, es tindria que remarcar, no? I que és molt fàcil que això es perdi. Una estoneta, si teniu preguntes, curiositat, reflexions. Aquí també és una diversió de projectes, però un d'ells fora del 2008, el de la creació de la Comissió Global, i comentaves que un dels temes pels quals la gent s'afiliava més, o un dels factors que era important, era com dins dels centres de treball es promocionarà la participació dels treballadors. No recordo una cosa així. Heu trobat alguna cosa així també pel que fa als immigrants? Bueno, seria, en part seria aquest factor de socialització, no? Que ho remarca molt, no? Per exemple, doncs això, no? Quan soluciones, quan se soluciona un problema un, no? aquest es converteix en un motor afiliatiu. No? Com realment has pogut solucionar, no? Aquesta persona és el principal propagandista, no? Participa, no? Seria una mica, doncs, des del, em sembla que pel que tu dius, el que nosaltres dèiem és una cosa de perogrullo, però com tantes vegades es nega, no? I és que allà on hi ha sindicat hi ha més probabilitat, diguem-ne, que la gent s'afili. I allà on el sindicat és més actiu, doncs encara més, no? I allà on el sindicat és més actiu i mobilitza i tal, és més probable que la gent hi participi, no? En les mobilitzacions i demés. Una cosa de perogrullo, però si us fixeu en tota la propaganda que es fa sobre els sindicats o en contra dels sindicats, doncs és una cosa que es nega, eh? El context influeix molt. És a dir, si hi ha comitè d'empresa o no, si arriba la negociació col·lectiva o no, si hi ha sindicat, i després, si aquest sindicat és actiu, doncs clar, la participació canvia molt. Això és el que ens ha sortit a nosaltres al llarg de diferents iniciatives. I ara aquest any hem pogut fer una mica per tot el mateix sindicat, però per tot Espanya, i s'ha reafirmat una mica aquesta idea. Per tant, en principi, no, jo diria que algun dels indicadors que ens donaven, no, a les entrevistes de grup, no? O les entrevistes individuals sí que anirien en aquest sentit. Allà on hi ha sindicat, no? I aquest sindicat els hi dona acollida, doncs aquests hi entren i participen. Eh? No sé si. Però jo em sento dient això una veritat de perogrullo, no? Perquè el que es diu és justament el contrari, que el sindicat només està creat per uns privilegiats, normalment de baixa qualificació, no? I normalment, doncs, la idea, suposo que els que escriuen això no es deuen tenir a l'obrero industrial de fa uns anys, no? amb poc baix nivell d'estudis i baixa qualificació, que el sindicat li serveix, diguem-ne, per millorar el seu salari i demés, no? I res més allunyat del que és avui dia el sindicat. No? Hi ha moltes dones, hi ha molt tècnic, hi ha molt comandament mig, hi ha molt treballador no manual, eh? Hi ha molta gent qualificada, però això no fa més fàcil l'acció del sindicat, al contrari, la fa més complexa, eh? La fa més difícil, perquè aquests tècnics, aquests treballadors no manuals, aquesta gent de l'administració pública o del sector financer, no? És gent que normalment ja té capacitat negociadora individual. No? I si el sindicat fa pràctica solidària, amb els precaris, amb els, no? Amb els immigrants, amb, no? Amb les dones, amb, no? Part d'aquesta gent diu, bueno, i llavors a mi per què em serveix el sindicat? No? Hi ha una necessitat d'equilibri i això ens va sortint, eh? Al llarg dels diferents estudis que fem, no? Diguem-ne aquesta virtut que tenen els sindicats de classe avui per avui,
ja veurem quan la deixen de tenir, però avui per avui tenen aquesta virtut, no? De que continuen fent pràctiques solidàries.